Benvinguts a tots. Aquesta, com sabeu, és una de les conferències que hem organitzat dins del cicle de l'impacte de l'enginyeria sobre el territori, que és un seguit de conferències que hem organitzat aquí a l'Escola de Camins amb motiu de l'any del planeta Terra. Amb una cosa així, l'escola no es podia mantenir aliena i la forma de participar doncs, ens va semblar que podia ser organitzar aquesta sèrie de conferències. No? Aquesta és la cinquena conferència d'aquest cicle, n'hem organitzat quatre i de fet n'havíem previst fer només quatre, el que passa que per sort la crida va tenir bona acollida i al final doncs mira, vam pensar fer les cinc conferències. D'aquestes cinc, dues han estat impartides per professors convidats, el doctor Jordi Galofré i el doctor Fernando Zárate, la primera i la quarta, la darrera, i tres han estat impartides per membres d'aquesta escola, per professors d'aquesta escola. Una pel José Rollà i el Manuel Gómez, una altra pel professor Emilio Custodio i la d'avui pel professor Modest Batlle. La veritat és que estem molt contents que, vosaltres potser no ho sabeu, però organitzar aquest tipus de coses i que hi hagi interès a participar-hi costa. I estem molt contents que hi hagi hagut aquesta acceptació per part dels membres de la nostra comunitat acadèmica. No? En particular, avui, la conferència d'avui la impartirà el professor Modest Batlle, que, com sabeu, és catedràtic de l'escola des de fa molts anys, ha sigut i és professor de projectes, i el títol de la xerrada que avui impartirà és l'impacte visual de les obres públiques al territori, que, com podeu veure pel títol, com a mínim, és absolutament apropiada per aquest cicle de conferències que hem organitzat. I a més, a part del tema que és molt adient, tenim una persona, un ponent que és expert en el tema i per tant segur que tenim una conferència molt interessant. Bon exemple. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a l'escola per permetre'm estar aquí amb tots vosaltres. Lo interessant és que potser si no són vols, quasi millor, perquè són gent que està interessada en el tema i això vol dir que, bueno, de molts que hi hagin, jo sempre ho dic que les classes no són obligatòries, el que ve i ve i és perquè li agrada i això realment és el positiu. A veure, jo em permetreu que ho faci dret perquè estic acostumat a les classes de dret i estic més còmode. És cert, és evident que quan actuem en el territori nosaltres sempre fem alguna cosa amb ell. Estem implantant un moble, o si voleu, allò que diuen, un artefacto en el territori. I això l'afecta de moltes maneres. Però jo diria que l'afecta el territori, però també afecta, evidentment, a molta més raó les persones. I més que a veure potser les conseqüències del que passa, mirem a veure les conseqüències, diguem-ne, els objectius d'això. Quins són els objectius realment de l'obra pública, de l'enginyeria civil o del territori? Els objectius són, tenim una gran sort com a professió, que és donar un benefici. No estem intentant donar un benefici econòmic com estaríem plantejant un tema industrial o un tema d'altres tipus. El nostre objectiu bàsic, i ho diu la paraula, és obra pública. Tenim la gran sort de que l'objectiu de totes les nostres obres és millorar la qualitat de vida de les persones. Això és, i de quina manera, com nosaltres estem a gust? De quina manera? Nosaltres tenim els sentits, el facto, oído, gusto, tacto, etc. Quan estem fent un port esportiu, estem intentant que el moviment de les barques sigui poc i el sentit del tacte de l'usuari sigui millor. Quan estem fent doncs, unes travesses elàstiques perquè no facin soroll, estem intentant millorar el sentit de l'orella. Quan estem fent una variant realment d'una carretera, què estem fent? Estem fent un element perquè en comptes d'estar 3 hores en el cotxe, estiguem 1 hora en el cotxe i puguem estar tranquil·lament a casa, veient la televisió, fent servir molts dels nostres sentits com vulguem. Per tant, al fons, estem fent, intentant millorar a la persona a través dels seus sentits, és evident, és un efecte físic. Però jo preguntaria a tothom, quin és el sentit que més ens costaria perdre? Quin és el que més patiríem si el perdéssim? Per mi personalment, jo personalment diria el de la vista. El de la vista. Per tant,
Què vol dir això? Que entre tots els sentits que hem d'intentar millorar per la qualitat de vida de les persones, n'hi ha un fonamental que moltes vegades l'oblidem, que és el de la vista. Aviam, qui és l'usuari de l'obra pública? Qui fa servir l'obra pública? Qui és realment l'usuari? L'usuari és sempre, hem vist, que és l'usuari físic. La persona que va dintre el cotxe, la persona que té el barco i està dins del barco en el port, etc, etc. El que veu aigua d'una depuradora, etc. El senyor, com deia, que condueix el cotxe a una variant. I això vol dir que hi ha una funcionalitat física que tots coneixem i tots sabem. I això no tenim cap problema, estem absolutament convençuts. Què vol dir? Però per una altra banda, escolti'm, molt llarg també potser, el que hem dit abans, un usuari visual. No hi ha dins d'aquest vehicle que va per la carretera a 300 quilòmetres quatre persones més a dintre que veuen què passa a la carretera i no condueixen? Quan estem fent un port esportiu, com dèiem, la gent del port la fa servir, però són uns pocs vaixells. Tot el poble té la perspectiva visual del que hi ha en aquest port. I són usuaris visuals. Sempre dic jo, qui és més usuari? Qui té més dret? Qui té més dret sobre una infraestructura, per exemple, un viaducte urbà? El conductor que passa per sobre el viaducte una vegada al dia, una vegada a la setmana, o la persona que està dins de, o brecada de la seva finestra i veu aquest viaducte? Qui és més posseïdor d'aquest element usuari d'això? Jo diria que quasi la segona persona. I llavors entrem en un concepte que és essencial, que és el tema de l'usuari visual. Si és un usuari visual, automàticament se'ns planteja una cosa. Hem de ser que sigui funcional el que fem per aquest usuari visual. Cuidado, no canviem els termes, Això sí, és existint, és fonamental i és la base de la nostra obra. Però, a més, ara s'apareix un valor afegit, que és el que diu el ciutadà del carrer. Aquest home que no fa servir la variant de la carretera, però que està al seu poble i tot el dia veu com hem fet aquesta variant. O la persona que no fa servir el dipòsit d'aigua, però que sempre passa per al poble o per allà on sigui i veu el dipòsit, que és l'element referencial d'aquella població, més que les cases que hi hagi. Ara, també fem un exemple, i això sabíem que és un efecte ambiental. Si volem parlar de medi ambient, hem de parlar també del medi ambient visual que fan les nostres obres. Seguim una mica. Tot té un cost. I ara, cuidado, pensem també una cosa. Canviar una variant, donar més funcionalitat a una variant, passar d'un radi de 200 metres a 800 o 500 és molt costós. Aconseguir que el moment de l'aigua dins del port passi d'una agitació de 50 centímetres a 20 centímetres costa. Ho hem de fer potser, però costa. En canvi, intentar millorar la nostra funcionalitat visual. Abans una cosa tan senzilla com un pot de pintura, pintar d'un color alguna cosa, és baratíssim. I ningú es confongui. Millorar la funcionalitat visual no té que ser més car. Quan és més car és que està mal fet. Però és evident que té una que és l'home del carrer, que és un cost mínim. La rentabilitat. Aquí jo faig un incís perquè hi ha una frase potser una mica terrible, que és, no terrible, però que jo sempre he sentit, i sempre, que és enginyer, és el que és capaç de gastar 5 en lloc de gastar 5. Bueno, això seríem els Savalos de Molière, nosaltres. Estalviar, encara, aquest no és el nostre objectiu. Nosaltres donem un sac de diners. I el nostre objectiu quin és? No és que aquest sac no gastar-lo, és amb una ètica de la despesa, evidentment, el nostre objectiu que és d'aquest sac de diners, en comptes de guanyar, guanyar-ne 6, en lloc de guanyar-ne 5. No és estalviar, és guanyar. El concepte és molt diferent. I com podem guanyar? Podem guanyar, com dèiem, d'una manera molt senzilla, intentant millorar aquest valor afegit que en diem, a partir d'ara, podem dir, la funcionalitat visual. Què vol dir al final? Què és la rentabilitat final? Serà la màxima funcionalitat, que pot ser, per què no, la suma de les dues. És evident, i no vull, no siguem radicals, aquesta és l'essencial, perdó. Estic ara, sí. És evident que la solució final
la suma de tots els elements que hi entren. Insisteixo, aquesta pot ser costosa, l'hem de fer, i aquesta, evidentment, no té per què costar. I si costes una mil·lèsima part. A veure, també, seguim endavant. Per tant, tenim nosaltres una responsabilitat sobre aquesta funcionalitat visual. L'autor té la responsabilitat, però per dos motius. Si nosaltres assumim que hi ha una funcionalitat visual, tenim dues responsabilitats. Per què? Per la nombre d'usuaris i per la magnitud. Miri, jo, quan estava, me'n recordo, a Cornellà, a l'arquitecte municipal em deia: Modest, és que nosaltres, els arquitectes, treballem amb el metre. Vosaltres treballeu amb els 100 metres. I és un altre impacte el nostre. L'impacte nostre que fem una variant, un port esportiu, el que sigui, a un mur, a un gran mur, un mur que té 200 metres per 5 metres, és molt més superior a l'impacte que pot tindre una façana dins de 800 façanes que hi ha en un carrer. Per tant, hi ha una primera responsabilitat. Segona responsabilitat, número d'usuaris visuals. Hem assumit que ens són usuaris visuals. Jo a la conferència també intentaré demostrar dues coses, després només amb imatges. Que existeix aquest usuari visual i, segon, que hi ha la funcionalitat visual. Però qui és el nombre d'usuaris de l'obra pública o de les nostres infraestructures? L'usuari visual del disseny industrial, d'aquest llapis, poden ser, doncs, això ho compra el que vol. El que no vol no el compra ni el té. Però, en canvi, una obra pública està forçat a tindre-la, a veure-la a tothom. El disseny industrial és un element voluntari. El disseny de l'obra pública és un element obligat. Quanta gent fa servir això? Quanta gent veurà aquestes cadires a l'any? Bueno, posem de 1.000, de 100 a 1.000 persones. O 10.000 persones, més a 10.000 persones. Vale. Quanta gent un disseny arquitectònic, per exemple, l'observarà? Una façana, el més visible, perquè la part interior de l'habitatge la veuran doncs, a l'any doncs, 100 persones. Una façana. Quanta gent la veurà? De 10.000 a 100.000, més igual, la cifra que vulgui. Quanta gent observarà, veurà i serà l'usuari visual d'una obra pública? Imaginem només una cosa, una àrea de servei, l'estructura d'una àrea de servei. Si tenim un IMD de 5.000 vehicles, multiplicat per 365 dies, això dona que a l'any 1.800.000 persones miraran això. I no només una persona, tots els que passin per allà. D'una passarel·la, nostra, 1.800.000 persones veuran això. Per tant, es produeix una absoluta responsabilitat nostra en funció d'aquest número d'usuaris visuals. Les dues coses haurien de què? A prendre consciència de tot això. No direm, el problema no és, no resoldrem res, però l'important és conèixer el problema. Nosaltres sabem quin és el problema nostre i ja el resoldrem. Anem per, jo ara intentarem unes quantes diapositives o fotografies demostrar aquesta exigència de l'usuari visual. Mira, això és una població a Béjar. Aquest pont immens és el que marca. Qui fa servir més aquest pont? Aquestes persones o aquests? Que sóc jo passant amb cotxe per sobre el pont. Qui té més dret a manar sobre aquest pont? Aquests, jo que hi passo una vegada a l'any, o dues vegades a l'any, o aquestes persones que estan tot l'any veient i que els hi canvien el seu territori. I llavors, doncs, es té que fer un gran esforç, hem de fer un gran esforç, de veure aquestes piles, de veure això, etc. Una altra, això és Terol, a Teruel. És un pont molt modern, bueno, fet fa poc temps, i tornem-hi. Qui és l'usuari? Tots aquests que viuen per aquí? Ara els faré una... Recordin-ho que a 200 metres més cap aquí hi ha un altre pont que també els ensenyaré. Aquest pont té moltes explicacions. Diguem-ho així. Aquest o... I jo quan passava per aquí sobre. Qui té més dret a anar sobre aquest pont? Aquest pont té una història una mica... Val la pena que en parlem, dramàtica, Perquè primer es va fer el pont, el que és estructura, i després l'Ajuntament, com que
era estrictament estructura, l'Ajuntament va fer un concurs entre tots els arquitectes de la població per decorar-lo. Això sí que va costar. I ja em diran vostès si saben què pinta tot això raro que hem posat per aquí dalt. No se sap. En canvi, i per què dic això? Perquè hi ha una exigència de... jo dic sempre, a veure, no es pot fer una persona primer fer l'esqueleto i després posar-hi la pell. Si qualsevol de vostès, vostès dos, per exemple, la senyora Nyoreta, canviem el seu esqueleto, vostè i vostè, que de la pell sortiran dos monstres. La generació es té que fer conjuntament, a mica a mica. I l'enginyer que fa aquest pont, no sé evidentment qui és, doncs tenia que pensar, conseller, fessin vostès un exercici i seria com fem aquesta pila? La deixem així? Té mil solucions. I hi podem fer un ratllat, la podem foradar per dintre, la podem fer rodona, sense solucions que poden haver-hi per millorar això, sense tindre que recórrer a posar-li després una pell que no és la seva i que al final pot sortir un cert monstre. Bé, és el que veiem, i tenint en compte que, mira, aquí es veu, veu? Vagin aquest poc que es comença a insinuar aquí, és aquest. Quina diferència? Molt més antic, però com s'integra tot, s'integren la mateixa grana, això acaba aquí, i aquests segueixen sent usuaris visuals d'aquest element interessant. El pont d'Europa a Luxemburg, un immens pont. Aquí, fia, també, la gent de Luxemburg, tots aquests, també si vostès passen per aquí dalt, no veuen res. Aquests són cents d'usuaris visuals que tot el dia el tenen present. Aquí tindrem que parlar d'altres coses, d'aquesta rentabilitat, que no estan en els càlculs ni en les fórmules, és de color rosa. No? De quin color pintarien vostès? Aquest és un bon exercici per vostès, pensin-ho. De quin color pintarien? Si vostès el pinten verd, es dissimularà. Si el pinten de color vermell, es potenciarà. De color groc. I això només canvia un pot de pintura, rosat per un altre color. Mira, això és un vídeo de trobar a Tòquio. Qui el fa servir? Què és l'usuari visual? No és aquest senyor el que passa per aquí, que ni se n'entera. És tota la ciutat, en aquest, ha quedat impactada visualment per l'obra de l'enginyer. Una cosa absolutament horrorosa. Es fa absolutament prescindint de l'entorn on està. Això, aquest pont podria estar perfectament doncs, aplicant millor que aquí. Un embassament, una presa a la Herbàs està entrant, passat Salamanca, entrant a la província d'Extremadura. Aquesta és la visió que es té de l'embassament des de la carretera. Els IMDs de la ruta de la Plata que travessen sempre això estan veient permanentment aquest milió i pico de persones que cada dia veuen això. No ho sé, potser haurem pogut intentar posar, vegin aquesta pobra planta que intenta créixer aquí. Potser, seguint les línies curves, això hauria pogut tenir una certa curvatura. Potser haurem pogut revestir una miqueta de terra això per allongar el territori sobre això. I l'usuari visual que passa per aquí és el conductor. L'espatller de Tazacorte. Com podem canviar les coses amb imaginació? Aquest element, aquests barcos que dèiem abans, aquests vaixells el veuen, però el que el veuen són tots els ciutadans que tot el dia el miren. I això no costa, això és rentabilitat. Això s'ha estalviat molts diners aquí, no és amb imaginació. Hem convertit això en uns cervotantes d'una catedral gòtica. L'efecte estructural és el mateix. Hem estalviat formigó, hem millorat i hem posat una funcionalitat visual que no té el típic espatller de formigó. Per exemple, altres coses, no? Escullera. Sant Juan de Luz, una escullera tirada sense concertar. És molt diferent l'impacte de la funcionalitat visual d'aquesta que d'aquesta de Sitges, una escullera concertada. Fins que inclús es genera una certa situació de que és feta servir per les persones enfront de la duresa d'aquesta. Canvia la funcionalitat visual també d'un costat a l'altre. I això vostès, faig un incís, em diran, però fixi's que jo procuro posar pocs ponts.
El pont és l'icona, la imatge de la nostra professió, amb molt orgull. Però és que vostès en fan cents de coses, cents, que no són ponts. Benzineres, carreteres, decidiran quins fanals posen les carreteres, decidiran quins bancs posen a les places, decidiran moltes coses. I encara que no ho faci, jo sempre si volia regalar una paraula, que és que escollir és decidir, perdó, és dissenyar. Escollir és dissenyar. Ho deia aquest, el dissenyador que va fer la torxa olímpica dels Jocs Olímpics de Barcelona, ara no em surt el nom, però és el millor dissenyador segurament espanyol, deia escollir és dissenyar. Miri, un cas una mica dramàtic també, això és Àvila. Quan, i no diré jo que quan la carretera passava per aquí, molt a veure, que hi ha un vehicle encara, la gent esperava i mirava les millors muralles potser de tota Europa, i veure-les. Es va fer una variant que no va tindre en compte que això, a més d'una funcionalitat de la carretera física, tenia que tenir una funcionalitat visual veient les muralles d'Àvila. I el resultat és aquest, que Àvila es veu una mica per aquí. I deixi'm apurar una cosa, jo estic, hem de fer la variant, evidentment, però jo aquesta fotografia la vaig tindre que fer anant amb el cotxe sense poder parar, perquè l'enginyer no va fer ni un mínim aparcament aquí, perquè com a mínim es pogués parar una persona aquí, fer fotografies i veure les millors muralles de la ciutat, perdó, d'Europa. La funcionalitat visual la va perdre, sense sentit. Altres coses que vegin l'usuari d'un túnel, què veu? L'usuari visual, bàsicament, la boca del túnel. Podem fer aquesta d'un túnel italià o podem fer moltes de més. Un altre túnel, el de Montgat, el primer túnel que va fer Espanya. Mira la diferència entre aquesta boca, els usuaris que venen amb el tren, els que sigui, la funcionalitat visual. Ara estem parlant d'usuaris, la quantitat d'usuaris, després parlarem més d'aquesta funcionalitat visual. Però no puc desaprofitar l'ocasió per parlar-ne, no? El pont ben cuidat, i mirin què va passar després, la sortida per l'altre costat. Tot això, què costava fer el mateix que tenia? Podríem parlar d'història, de moltes coses, però de tenir aquesta sensibilitat. Tenir el problema, ja el resoldran vostès. Mira, això és una àrea de servei, el que comentava, no? Aquí, l'esplèndid que és l'element estructural. I que bé, esclar, aquí, si això ho pintéssim de color blanc, no es veuria. Ja tornem a la rentabilitat. A tots els vehicles, això l'autopista Barcelona-Saragossa, mils de vehicles, de persones, que són usuaris visuals d'aquest element interessant. Que també, per exemple, això no ho sé per res, però imagina què passaria si no existís això. Costa una mica. Una mica, però és una manera interessant perquè remata això, ho acaba. I allò que dèiem, canviar el pot de pintura d'un color vermell a un color amb el color blanc d'aquí. Una passarel·la a Jordània, està feta també amb el cotxe, ja veuen vostès. Bé, aquí, si parlem d'usuari visual, doncs està clar, els vehicles permanents. Podríem dir que el color no són encertats, correcte, però bé, això és una altra, ho deixem per l'altra ocasió. Una passarel·la també a Londres. El que dona la imatge de tota aquesta vulgar i vulgaríssima façana urbana, l'autor d'aquest disseny d'arquitectura, d'aquest, queda tapat totalment per això. Totalment. I l'usuari visual és l'usuari visual d'això, no de tot això. I aquí podríem parlar una altra vegada de rentabilitat de pintar això de vermell, per exemple. Una barrera sònica al Japó. Un túnel, absolut. Tots aquests infinits vehicles passen per aquí. Digui'm vostè una solució amb això. Mils de solucions, entenen. Aquí vegin que hi ha un intent de pintar en blau que no es veu, tímid, peruc. Mil coses. Què passaria si haguéssim plantat heura? També absolutament. Tinc una fotografia d'un tram, no la poseu avui aquí, d'una barrera sònica també al Japó, amb heura. És baratíssim i no té res a veure. Mira, els murs de contenció a la Cerdanya. Bé, estem parlant d'usuaris visuals. Després vostès poden avaluar si
els agrada, si no, si és... En fi, però... el mur s'haurà de... Quants pintors voldrien tindre un mur com aquest de 300 metres per 5 metres d'alçada per fer-hi coses? Fer-hi coses no vol dir pintar, vol dir, mira aquí, hi ha un intent, aquestes ratlles, això. Si d'aquí poséssim coses, no és prou una fusteta l'encofrat, potser un ratllat en aquest sentit, però si parlem, tornem a l'origen de l'usuari visual, multipliquin això pels usuaris visuals d'aquí. Un paviment, tothom el veu. I a la gent no li importa tant el gruix del formigó que hi posem a sota, per desgràcia, segurament. El que li importa és el color que té això. Hem convertit aquí, ja avanço, no? Hem passat una funcionalitat visual. Hem convertit una cosa de trepitjar en una alfombra per veure. Aquí el que ens interessa, el que li ha interessat és la funcionalitat visual. Només que, si parlem de rentabilitat, canviant unes llambordes per les altres. Mira allò que dèiem, no? Què es veu de Calais, el dipòsit? L'altre no es veu de la ciutat. Un dipòsit a Xile. També enfront d'aquesta, diguéssim, promoció de misèria, creix impetuós i magnífic aquest dipòsit. No és per la pintura. O comparem aquest semàfor a l'usuari, mirin els usuaris que passen per aquí, d'aquest semàfor a Mèxic, amb aquest. Quin és més car, més barat? Jo sabia que és més barat aquest, i molt millor. O, per exemple, aquestes fites, unes fites a la plaça de la Torre de Londres. Han aconseguit, l'enginyer de trànsit ha aconseguit tapar tota la plaça amb aquestes fites, perquè hi ha, a més, les pinta de negre, perquè es vegin bé, i a més són uns monstres que van creixent per tot arreu i que trenquen tota la perspectiva de la plaça. Passem, hem vist el usuari visual i ara passem a un altre tema, diguem-ne, amb el segon concepte, la funcionalitat visual. Sempre una mica amb aquesta perspectiva que els deia de la rentabilitat, del no cost. Mira, en aquest cas, vostès recordaran o recorden, tenen present aquí, els ponts aquests que entrem a la Diagonal, que entren per la Diagonal, que eren ponts només de formigó. Després, per donar-los una certa funcionalitat visual, els que han de fer uns aplacats de ferro, per cada molt temps. Miri, tornem al mateix, no? Aquest és un paviment a Portugal, a Aveiro. El paviment té objectiu ser vist, de ser trepitjat, que és l'ús senzill. Miri que són interessants aquestes fites sobre l'art d'Amsterdam, que marquen, això és l'estació d'Amsterdam, l'estació monumental, però la gràcia de tot el que està definit totalment, perquè miri quines faroles més curioses, miri quins elements, quina valentia del dissenyador fer això. Per què? Perquè va pensar, a més de la física, que és evident que l'ha de tenir, fer una funcionalitat visual, i no només a base de forma, sinó a base, com deien, del color. Als nostres portis de Calatrava, l'entrada de Barcelona, una autèntica detall interessantíssim, que marca, escolta, això és màrqueting, marca la ciutat. Les obres que facin vostès marcaran la ciutat, perquè en funció de la funcionalitat visual que li donin, marcaran la ciutat. Miri, que si en aquesta parada d'autobús a Israel, la funcionalitat visual la comparem, perdó, amb aquesta. I en aquesta està la zona de Salamanca, quina diferència hi ha? Això és la balissa de Palamós. Lo típic, lo clàssic, és posar, ja l'han vist vostès, el cilindre metàl·lic amb les llums que van donant. Aquí jo recordo, quan estava a la direcció general, es va fer un concurs a veure quines idees noves hi havia, i el primer premi s'ho van portar això. O sigui que el premi era molt petit, en aquell moment eren 200.000 pessetes, una cosa així. El mínim cost es va aconseguir, i avui al Port de Palamós, tothom, la gràcia del Port de Palamós és això. Li poso a Torroja, jo els hi faria un... Cada un té les seves manies, no? Al temps que tinc les meves. Per què l'has posat? Perquè
En Torroja tothom té la idea, si definim els enginyers entre formalistes i estructuralistes, jo diria que potser el formalista per excel·lència és un Calatrava i el estructuralista per excel·lència és el Juan José Arenas, potser, i a Torroja sempre se l'assigna estructuralista pur. La seva raó de ser és fonamental, tots la tenim, l'ella i tot. A Torroja jo crec que estava més preocupat bàsicament per les formes. Perquè aquest voladiu és un molt més senzill, molt més elemental. Si ho fos vostès més funcional i potser més barat, doncs com tenim aquí l'estadi olímpic, doncs una jàssera metàl·lica i s'acabó. I el Torroja volia fer aquesta forma, va assajar un model reduït, un model natural, uns gruixos de 8 centímetres, va estudiar i com que té una immensa capacitat estructural, va aconseguir fer les formes que volia que li agradava a ell a través de la seva capacitat estructural. Òbviament, el fotó Recoletos era complicadíssim. També el fotó Recoletos, més senzill, si m'apuren, més funcional des d'una perspectiva estrictament negativa, hauria sigut una jàssera també. O el dipòsit de Fedala, la forma aquella meravellosa, que són formes. I les formes, era ell, el Torroja, jo crec que primer pensava en la forma i després ho arreglava estructuralment, aconseguia resoldre. Bé, és només un comentari, però que m'agrada fer. Miri que senzill pintar un estret d'un pont a València. Li dona la certa una gràcia. O la Rambla del Mar, la funcionalitat visual. Només té funcionalitat visual. Però aquest element senzill, barat, permet la perllongació de la Rambla, la millor passeig de la ciutat de Barcelona. Cost molt poc. Moltes coses, no? Podríem parlar d'això, una barrera sònica a França. Mira el detall de canviar d'aquests forats, que no serveixen per res, però dona una sensació molt més domèstica. O, per exemple, el ramat, o també aquesta franja verda que hi ha aquí. Com els petits detalls ens canvien aquesta funcionalitat de què parlava. No és curiós, això, la història també, no? Això és una carretera a València, que era un pas de cabres i d'ovelles, doncs bueno, vam posar això per recordar el fet històric. Les persones que van per aquí al cap de 600 quilòmetres de cotxe donen una gran sensació d'haver de veure aquesta cosa, aquest element tan interessant. I aquí hi ha tot, el color, la vegetació, la història, això és la història. La història nosaltres la podem destruir, la podem mantenir, la podem posar en valor, ens pot ajudar a millorar les nostres obres. En aquesta variant de la carretera aquesta, la història ha ajudat a millorar aquesta obra. Aquí és una passada de França, i és evident que això no ho serveix per res. O això no ho serveix per res. Però què passaria si no hi hagués ni això, ni això, ni això, ni això fos vermell? Això costa poc, però això és l'entrega a l'acabat, i també, i el centre. Són elements afegits. Això és cert. I aquí hem de plantejar si té que ser elements afegits o no. I amb cuidado. Mira, ara jo els faré un desafiament. Aquí el color. Mira aquesta torre com es veu. I aquesta, d'aquí cap avall, no veuen res. Per què? Perquè és de color verd. Se l'he menjat. I encara tinc una altra fotografia que aquí hi ha una certa... Vostès ho tenen més fàcil perquè es veu aquesta part de dalt, no? Això és un color verd. Però té una altra fotografia que està més cap aquí, que no es veu absolutament res de la torre. Per què? Perquè hem canviat el pot de pintura. I hem generat funcionalitat visual i hem cuidat el medi ambient. Tot va relligat. Cost zero. Bé, aquí, exactament, aquí, a veure si ho troben. Està per aquí. O sigui, està per aquí. Aquí es veu una mica, sí. L'hem menjat, canviant el pot de pintura. Això és l'escullera de Llanes que va pintar Ibarrola. Aquí, convertir una escullera que fa 100 anys la fem igual, amb una escultura. Aquí aquesta fotografia és un bomber que com que plovia l'estava protegint en aquell moment. Però mira, la reconversió també a través del color aconseguir aquesta funcionalitat visual
d'un home estrictament físic. Ja estic acabant, eh? Tranquils. O, per exemple, el passeig marítim de Llafranc, mirin vostès, només la perspectiva visual del que passeja per allà. Serveix el mateix que el que veuran després. El que veuran després és la platja de la Malva Rosa. És quasi dramàtic. Palat, ni un arbre. L'únic que hi ha és una filera de faroles i no hi ha res. Independent que et puguis banyar, no, els teus problemes que pot tindre de travessar aquesta immensa distància, el sol, això, aquest passeig que no se sap per què serveix, que això no hi ha ni un arbre, comparem-ho amb el que hem vist abans. I ja, mirin, embassaments, la presa de Riaran, això són escultures, va costar una mica més, però aquesta presa ha sortit, l'embassament ha sortit tot arreu, bàsicament per aquests elements. Aquí hi pot haver un debat, és evident. Escolti, jo me'n recordo un congrés, em sembla que era a la Corunya, i hi havia que, no, un embassament no és per aguantar l'aigua i no li hem de posar res més. Bé, vostès ho decidiran. O mirin aquesta última, la presa de Tignes a França, impactant. Hèrcules aguantant les parets perquè la presa no, l'embassament no caigui. I l'última, ara jo els preguntaria a vostès, ja aquesta és la penúltima, l'última. Pensin si hi ha una obra d'enginyeria que... sí, 5 minutets més. Quina era l'obra d'enginyeria que d'un enginyer metàl·lica, que no saps per res, absolutament per res, però té una immensa funcionalitat visual i que a més defineix una ciutat per sempre? Exactament, la Torre Eiffel. No sirve para nada, absolutamente. No sirve para res. Però només té una estricta i absoluta funcionalitat. I si me'n posen vostès, qualsevol escultura, se'n podrien posar 30 d'aquestes. L'objectiu és aquest. I jo si voldria recordar aquestes dues coses, l'usuari visual i la funcionalitat visual. No regulem el tema, ni aquí, ni segurament les classes, en unes quantes classes, però l'important és crear els problemes. Ara, deixi'm per acabar una altra cosa, a veure. Mira, això és el que els has dit abans. I em permetran vostès que remati la classe amb això. Estem aquí a l'escola per fer gest de camins. Perquè siguin el millor possible, els millors que tots. I aquí s'ha oblidat una cosa, a l'enginyer de camins. Realment l'autor. Hem dit que tenen que ser funcionals visualment totes les obres, que les obres tenen que ser, però i l'arrel de tot això? I l'enginyer de camins que ho té que fer? És funcional? Estem aquí a l'escola per això d'alguna manera, no? Això és el que jo suposo tots els meus companys, els meus alumnes, a fi de curs sempre, el que ara els diré, no? Com podem fer que l'enginyer de camins sigui funcioni, tinc uns certs valors, tinc uns certs elements. Bé, jo sempre, i em permetran que aprofiti la seva amabilitat per... Jo sempre que acabo el curs, ja fa uns anys, els llegeixo als seus companys el que jo dic un pentàlogo, que és no un decàlogo, un pentàlogo del que té que ser l'enginyer de camins. Si em permeten, aprofitant alguns anys del seu temps, jo els llegeixo, són 5 punts. Diu, i està en castellà, evidentment. Diu, per fer aquest esforç de dir la funcionalitat i aconseguir que l'enginyer de camins, la meva opinió és el que ha de ser. Diu, pentàlogo para ingenieros de caminos, canales y puertos en recuerdo de su patrón, Santo Domingo de la Calzada. Primer, sea vuesa merced cuidadoso con los dineros de vuestras obras, que no son de vos, sino de la hacienda de vuestros conciudadanos. Pero tampoco sea mezquino con ellas, ya que son para vuestros hijos y los hijos de vuestros hijos. Segundo, sea vuesa merced
amable con los siervos que usan de pico y pala, que por no usar, que no por usar de pico y pala son menos que vos. Tercero, sea vuestra merced estudioso de la ciencia que vuestro gremio vaya alumbrando, para que vuestro saber no mengüe con el tiempo y con él vuestra autoridad, que es el saber. Cuarto, no cifre vuestra merced sus ansias en recibir más doblones, sino en tener más satisfacciones, que los primeros los gasta la vida y las segundas viven siempre en el recuerdo. Y quinta, y finalmente, trabaje vuestra merced con mucho ahínco, pero que este menester no le impida gozar de aquellos lícitos placeres que el buen Dios nos dio, el primero de los cuales es la familia. I amb el desig de que aquest pentàlogo pugui ser complert amb molts de vostès, moltes gràcies i fins a sempre. Si em permets, si em permets, abans d'acabar tu, jo em faré una pregunta jo mateix. El Modest Batlle enginyer fa una pregunta al Modest Batlle professor. Em permets? Ja que no la faig, la faig jo. La pregunta és, bueno, i nosaltres què hem de fer? Si ens interessa el tema aquest del disseny, de les formes, quina possibilitat? Escolta, perquè mira, això ho fan altres, nosaltres no. Mira, jo us diré una cosa. Primer, un procés de disseny és estrictament preguntar-se el per què. Per què això té aquesta forma triangular? Per què això és de color blau? Per què aquests pilars són blancs? Per què això, etcètera, etcètera. És preguntar-se el per què. I si us aneu preguntant el per què, per què, acabareu de ser bons dissenyadors. Per tant, el disseny és un procés lògic. No tingueu por d'entrar en aquest camp, perquè és un procés lògic. I què més lògic que la matemàtica? Tots vosaltres esteu molt cansats i il·lusionats amb la matemàtica. Heu fet diferencials, integrals. O sigui, i insisteixo, el disseny és només un procés de preguntar-se el per què i anar trobant respostes a través d'un procediment lògic. Segon punt, no existeix la inspiració. Això que creieu que, per exemple, un arquitecte, per exemple, dissenya... No, perdoni, no existeix. No existeix la inspiració si només hi ha el treball, treball i treball. I us diré quatre casos. Camilo José Cela, quan li van preguntar què és la inspiració, va dir que la inspiració no existe, solo hay trabajo, trabajo y trabajo. Segon punt, Beethoven deia que tenia un 10% d'inspiració i un 90% de treball. Tercer punt, quan jo vaig anar vaig a veure Guernica de Picasso, jo pensava que el Picasso havia fet en un dia a Guernica, amb una inspiració, una altra dia d'inspiració. I em vaig trobar que al costat hi havia una sala on hi havia més de quasi 55 esquemes de cada pinzada del Picasso estava allà. Cada cara de la Guernica estava estudiada 3 o 4 vegades per el Picasso. I si aneu també al Prado i veieu la família de Carlos IV, Goya, l'home ràpid, també abans de fer la família de Carlos IV tenia fets uns croquis de cada una de les seves cares. Per tant, només hi ha treball, treball, treball. Si a vosaltres us interessa el tema i només aneu pel carrer preguntant coses, sabreu dissenyar. Em sembla que el professor Valle ha contestat a l'enginyer Modest Valle. Gràcies. Alguna altra pregunta sobre aquesta pregunta? Moltes gràcies una altra Molt bé. Això és important. Això és important.
portar el llibre, això de la manera...